Hola, doncs ara anirem a crear una màquina nova en la qual serà un Windows 7 dintre de l'entorn del VirtualBox. Llavors la primera cosa que hem de fer és venir aquí a la màquina, indicar que volem fer una màquina nova. Llavors aquí li podem posar Windows 7, és interessant posar una nomenclatura que us pugui ser útil per identificar què teniu en aquesta màquina. A Windows 7 li posarem que és a 32 bits. Aquí ens crea la carpeta per defecte que nosaltres tenim configurada on ens emmagatzemarà la màquina. Si calgués que fos una altra, doncs aquí es selecciona. Veieu que heu vist que ens selecciona Microsoft Windows, si no podríem escollir un altre sistema, no? I el Windows 7 32 bits. A partir del nom que posem aquí també va inferint quin és el sistema operatiu que instal·lem. Llavors aquí és quan li posem la memòria RAM que volem que tingui aquesta màquina. Depèn de la que tinguem a la nostra màquina, ens deixarà posar-ne més o menys. Aquest PC en el que ho faig jo té 16 GB, amb la qual cosa ens deixa agafar més volum, li podem posar 2 GB de memòria. Això depèn de la vostra màquina física, com diem, la virtualització depèn dels recursos que tinguem a la màquina física. Llavors, a partir d'aquí, hem de crear un disc dur per a aquesta màquina. Al fer el següent ens diu ens recomana un disc dur de 32 GB, ho podem deixar així, això ja depèn. Després, si calgués més endavant, es poden afegir discos a una màquina. És a dir que ara de moment amb 32 GB en tenim prou per crear el disc dur on emmagatzarem el Windows, on treballarà, li diem que el creï, utilitzarem aquest format de disc UVDI, que és el VirtualBox Disk Image, i el que direm és que l'ubiqui de forma dinàmica. Què vol dir? Encara que nosaltres li diguem un disc de 32 GB, no crearà un espai reservat de 32 GB si li diem que ho faci de forma dinàmica. El que farà és que el fitxer UVDI anirà creixent, anirà augmentant de tamany a mesura que la màquina necessiti més disc. Per tant, ho farem així perquè és aconsellable per qüestions d'espai, del que el fem dinàmic. Següent. Ara aquí ens diu en quin lloc aquest fitxer, aquesta és la ruta on el fitxer UVDI, el propi disc de la màquina, s'emmagatzemarà. Aquí ens deixa tornar a canviar el tamany si volguéssim, el deixem en 32 GB. I ara ja ens ha creat, fixeu-vos que aquí ens apareix una nova màquina, que és aquesta d'aquí, Windows 7 32 bits. Llavors, si ara anem aquí a l'apartat de paràmetres, aquí és on ara podem revisar tot el que s'ha configurat per aquest sistema, amb aquest assistent que hem fet servir a l'inici. Aquí és on podem dir-li, per exemple, que el porta-retalls ens l'activi, que sigui bidireccional. Podem canviar la memòria RAM, si ens interessa, podem posar 2 processadors, per exemple, si la nostra màquina ens ho deixa fer. I aquí l'emmagatzematge és interessant que en el disc, fixeu-vos que ara instal·larem aquest UVDI, és el disc dur que s'ha creat per la màquina, on hi guardarà la informació, i aquest buit d'aquí, què vol dir? Que no tenim encara cap disc com a DVD o CD. Clar, quan instal·lem un sistema com en aquest cas Windows a partir d'una ISO, o un Linux seria igual, aquest disc el que hem de fer és assignar-li la nostra imatge que estiguem utilitzant. Jo, per exemple, estic utilitzant aquesta ISO, que és on hi ha el software, on hi ha el programa per instal·lar aquest Windows 7. Llavors, un cop fet això, aquí en el sistema també podem dir en quin ordre volem que ens arranqui. Per exemple, el disquet el podem treure, i el disc òptic ens interessa que arranqui amb aquest ordre perquè ens agafarà el software per arrencar i per instal·lar tot el sistema operatiu. I en principi de moment no configuraríem res més, li diem d'acord, i a partir d'aquí el que podem fer ja és iniciar aquesta màquina virtual, que el que ens farà és iniciar la instal·lació. Aquí el propi software també ens diu selecciona quina ISO vols utilitzar per instal·lar, doncs li diem que aquesta s'inicia, que és la mateixa que hem configurat abans en el sistema quan hem configurat el software. I fixeu-vos que ara aquí ens comença a arrencar el que és la màquina virtual. El procés d'arrencar i parar tota màquina, això li diem que és següent, això és la instal·lació pròpia del sistema operatiu Windows. En aquest cas farem una instal·lació ràpida, que el que fa és que instal·la tot en una única partició. Si volguéssim també es podria fer una partició de sistema i una partició de dades. Farem la personalitzada, tot el disc serà per la màquina.
Doncs fem així, el formateja, i ara fixeu-vos que aquí, fixeu-vos que la imatge que tenim ara és que s'està fent la instal·lació d'aquest Windows, i això podria passar si ho féssiu en una màquina física, igual que si ho féssiu en una màquina, en un PC nou que us hagueu comprat i volgueu instal·lar aquest Windows, doncs això que ara estem veient aquí seria el mateix que veuríeu vosaltres en la màquina física. El que passa que ara la resta de màquina està funcionant normal i corrent, de fet és un Linux la màquina que estic utilitzant jo ara, i fixeu-vos que estic executant aquest Windows dintre d'aquest Linux. Això és un dels avantatges que ens permet la virtualització, que podem abstreure diferents parts del nostre sistema de hardware i del sistema operatiu base, doncs per després a sobre aquest VirtualBox ens permet tenir diferents sistemes funcionant. Fixeu-vos un altre detall també mentre això s'està instal·lant, que si ara maximitzo aquesta finestra, veieu que el Windows no se'ns fa a full screen, no se'ns fa pantalla completa. Això veurem per què és, s'han d'instal·lar les VirtualBox Guest Editions perquè certes funcionalitats estiguin operatives, com per exemple és aquesta que puguem veure l'execució d'aquest software, d'aquest sistema operatiu a pantalla completa. Doncs ara es faria la instal·lació normal i corrent, instal·laria les actualitzacions, és a dir, i ara veieu que hi ha un reinici. Aquest reinici veureu que es pot executar diverses vegades. Aquí, si volguéssim que ens agafés del CD, hauríem de clicar. Per què? Perquè la segona vegada ja arrenca des del disc dur, des de l'OBDI. Ja no ens interessa que arrenqui des del DVD, des del CD. Per tant, d'aquesta manera, si volguéssim, apretant la tecla en aquell moment, ens deixaria accedir al CD d'instal·lació, cosa que no ens interessa en aquesta instal·lació per defecte. També una cosa important, el punter, fixeu-vos que el punter ara està dintre de la finestra i després quan jo em moc el punter el tinc al meu sistema físic. Això també és important, que aquesta compatibilitat de punter entre un i l'altre. És a dir, quan estem amb el mouse fent en la rata fent un clic aquí dintre, l'estem fent sobre aquest sistema virtual que ara estem corrent, que en aquest cas és un Windows. Doncs ara ja finalitzarà la instal·lació amb la part que li quedi, i un cop finalitzada la instal·lació podrem accedir ja a la màquina virtual Windows que haurem creat. Ara es reinicia una altra vegada, això us hi trobareu, que en funció del sistema operatiu diverses vegades, això és el que us deia, si ara apretéssim la tecla anirien al CD, cosa que no ens interessa. Sempre que hagueu de fer una acció del teclat dintre de la màquina, amb el punter us poseu sobre de la màquina, i així infereix que el teclat actuarà per la màquina virtual. S'està acabant de fer la instal·lació. Aquí posem un nom, és igual que vulguem, ara simplement és perquè ens entri, es creï l'usuari, una contrasenya, en posarem una qualsevol, un indici de contrasenya. Això ja seria propi del sistema operatiu. Ara no farem actualitzacions, tot correcte, és una xarxa domèstica. Fem la instal·lació bàsica. Sempre en un Windows, si confiem en la xarxa, hem de dir que és una xarxa domèstica. Si fos una xarxa pública, llavors seria l'altra opció de xarxa pública. Doncs ara s'està acabant d'instal·lar el Windows 7 i fixeu-vos que ara ja ens està entrant ja en el Windows. Per tant, estem entrant ja en el sistema virtual. Recordeu que aquí tenim tot el nostre sistema físic i aquesta finestreta d'aquí és la part virtual de la màquina que ara s'està executant, on tenim el Windows a dintre. I ara veieu, ja estem dintre d'un Windows normal i corrent, de Windows 7. És el que us deia, si fem pantalla completa encara no ho podem veure. Ara, la manera òptima d'apagar una màquina virtual és, per exemple, venir aquí i apagar-la. Aquesta és la forma òptima d'apagar una màquina virtual. I fixeu-vos que ara aquí ens queda una altra vegada aturada. Si jo vinc aquí i li dono a inicia, me la torna a arrencar, tornar a arrencar el Windows. Ara, fixeu-vos que encara ens diu que podem clicar si volem arrencar des de CD o de DVD. El que podríem fer és treure el disc que hem muntat, el disc que ara mateix virtualment té el DVD de la imatge, doncs això també el podríem treure. I farem un últim pas, jo ara em connecto una altra vegada,
que és instal·lar el que es diu les Guest Editions. Per què? Perquè puguem fer funcionar utilitats que ara mateix no estarien actives. Com ho farem això? Doncs aquí, en aquesta opció de dispositius, fixeu-vos que n'hi ha una que és insereix la imatge de CD de les Guest Editions. Li donem aquí i el que fa internament és crear-nos una imatge, ens acabarà afegint un nou disc on podrem utilitzar aquestes Guest Editions i podrem executar aquesta instal·lació. Ara aquí s'està instal·lant, veieu que ja ens surt una D que es diu VirtualBox Guest Editions. Normalment, depèn de quines versions, hi ha un autorun, que vol dir que automàticament se'ns executarà, i si per alguna cosa no s'executa, doncs venim aquí i li donem nosaltres a la instal·lació del VirtualBox Guest Editions, i és com si instal·léssim un software en el Windows, simplement. Ara ens surt aquest instal·lador, instal·lem per defecte allò on ell consideri, i instal·lem aquestes Guest Editions, que són aquest software extra de VirtualBox que necessita, en aquest cas, Windows, i això cada sistema se li haurà d'instal·lar el seu perquè pugui tenir aquestes funcionalitats extres, com per exemple que puguem veure la pantalla a pantalla completa. Un cop s'ha fet això ens demana que fem un reboot perquè s'acabin d'instal·lar, doncs li diem que sí, es fa ara en aquest moment, fixeu-vos que la màquina ara se'ns apaga, tornarà a arrencar, i ara, si ens ha funcionat bé, ara està arrencant una altra vegada el Windows, si ens ha funcionat bé i ara ens connectem, doncs si aquestes Guest Editions s'han instal·lat bé, aquest software extra de VirtualBox, recordeu que això és un programari de VirtualBox, si ara faig pantalla completa, veieu que ara ja puc, per exemple, treballar en pantalla completa amb aquest sistema operatiu. Això ja ens indica que aquestes Guest Editions s'han instal·lat correctament. I de totes maneres també podríem anar a l'apartat de programes i veure que els programes que hi ha instal·lats, un d'ells és les VirtualBox Guest Editions, per exemple. D'aquesta manera, per tant, heu vist que d'una forma molt senzilla podem instal·lar un Windows 7 o un Windows dintre d'un entorn virtual VirtualBox. Molt bé, doncs fins aquí aquest vídeo. Moltes gràcies.